Des de fa anys, les entitats bancàries han començat a reduir la seva presència al territori, eliminant les oficines i fins i tot els caixers automàtics de molts pobles petits i micropobles. Això esdevé un greuge per als habitants d'aquests indrets que veuen com se'ls retallen els drets en una societat on les gestions es fan cada vegada més de manera automatitzada i sense necessitat de presencialitat. Ara, la Generalitat de Catalunya ha engegat un projecte per portar caixers mòbils a tots els pobles del país amb una periodicitat concreta per cobrir les necessitats de milers de ciutadans. El conjunt de tots els municipis de Catalunya durant el proper any tindran serveis financers. La situació avui dia és molt diferent. Més de la meitat de municipis de Catalunya no tenen aquests serveis financers. En concret són 503 municipis, el 53% dels municipis de Catalunya a dia d'avui no tenen accés a serveis financers i, per tant, pensem que és una qüestió que havíem de revertir, que havíem de canviar. Aquesta iniciativa s'ha presentat a Alpens, un poble del Lluçanès que no té caixer. De fet, a la nova comarca de Catalunya només hi ha dos municipis amb oficines bancàries, Sant Boi i Prats. Els caixers mòbils es posaran en funcionament al mes de setembre i volen cobrir el 100% dels habitants del país. Bé, per nosaltres és un nou servei, és un servei que ja s'havia tingut en aquests municipis petits, i és el que he dit abans, sí que ara hi ha tot el sistema de pagaments electrònics, però sobretot per la gent d'edat més avançada, i aquí als pobles és un percentatge de població important, per ells és molt més difícil haver-se de desplaçar. Jo estic segur que és un servei que l'agrairan molt, i de fet no podem tornar a les oficines bancàries d'anys enrere, no és viable ara en un poble petit una oficina, però jo trobo que aquesta és una situació imaginativa molt bona i és una manera que és sostenible de fer i el servei ens el don. No cal anar cada dia a la caixa, però si tenim aquest servei durant 15 dies, jo penso que és una meravella. Tot el que siguin nous serveis per aquests municipis petits, per nosaltres és benvingut, ens facilita la vida dels nostres ciutadans. Un dels grans hàndicaps d'aquests pobles és que la piràmide poblacional tendeix a l'envelliment i són precisament les persones grans les que necessiten més ajuda a l'hora de fer els tràmits bancaris. Els veïns estan contents amb aquesta nova mesura. Ja no dic que el caixer ja convé molt, però abans el que ens agradava més era el tracte amb la gent. La gent gran a vegades amb el caixer se'ls fa molt gran també. Necessiten algú que els expliqui cada vegada i és més complicat. L'ideal seria una persona que els pogués atendre directament, però com a mínim un caixer és indispensable. El servei d'oficines mòbils, que cobreix un servei privat, costarà uns 900.000 euros a l'administració pública i el servei serà compartit entre CaixaBank i Caixa d'Enginyers, que es repartiran als 503 municipis de tot el país que actualment no tenen cap entitat bancària.